Per què cal anar? Perquè el sector audiovisual està en coma. Però, un moment. Per què està en coma? Per clientelisme. Per falta d'indústria. Per falta de voluntat política. Pel tancament de RTVB. Per impagaments de l'administració a productores i professionals. I també per falta d'unió del sector. 14 d'octubre a les 20 hores en el Teatre Olímpia. Carrer Sant Vicent 44 de València.